Ura esta nit amb els rellotges perquè toca canvi d'hora, Matías. Sí, ara sí, diem adeu a l'horari d'estiu i donem la benvinguda a l'horari d'hivern. En este cas, el que farem serà retrocedir les busques del rellotge i a les 3 de la matinada, ja ho veuen, seran les 2. Guanyem una hora de son, avui la nit serà més llarga i d'aquesta manera el rellotge biològic torna a ajustar-se a l'ambiental de la llum natural. Helena Andreu. Un canvi que de moment es notarà a les agulles del rellotge i poc més, perquè continuem amb màniga curta, continuem prenent el sol a la platja i res indica que el canvi d'armari estiga pròxim. Una situació paradoxal que es mantindrà mentre la situació meteorològica continua sense canvis. Y la situación es efectivamente digna de inmortalizar. Muy raro. Es muy raro, sí, claro, porque normalmente ya tendríamos que estar con los abriguitos. Tirants i banyadors a hores de fer el canvi a l'horari d'hivern. Es que parece que estemos más en primavera. Y la tardor ni está ni se le espera. Yo me acuerdo que cuando era pequeña, yo me iba al cementerio a ver a un hermano que tenía y yo iba con un abrigo y bufanda. El cambio de armario lo empecé ya hace 2 meses, pero me ha servido de nada. Otros años, cuando cambiaba la hora, yo pienso que no hacía esta calor. Que la calor i l'ambient a les terrasses no es despiste. Esta nit, a les 3, seran les 2. Un canvi horari que sempre sol tindre efectes molestos. Fatiga, irritabilitat, malestar, que sol durar un parell de dies fins que la persona va adaptant-se. Unes molèsties que es poden evitar o mitigar seguint alguns consells. Evitar el consum de la cafeïna, fer exercici moderat. Segons dades del CIS, un 65% de la població eliminaria el canvi d'horari i vora un 71% triaria fixar l'horari d'estiu.